Hola! Avui us explicarem els sons de les lletres en català. Som-hi? Som-hi! Ei, però no us oblideu de mi! Som-hi! La A sona A, com per exemple, arbre. Irene, què fas? Diuen que abraçar un arbre va bé per desestressar-se. Ep, recordeu que en català la primera R de arbre no sona. D'acord, arbre. La A també pot sonar A com a poma. Sílvia, vols una poma? Aquest pi ha fet una poma? Això sembla. D'acord. La B pot sonar B com a bot. Què fas? Un bot? O V com a abella. Ui, Sílvia, vés en compte amb l'abella. També pot sonar P com a dissabte o no sonar com a tom. Què fas dissabte? No ho sé. Podríem anar a fer un tomb pel poble. D'acord. La C pot sonar S com a cel. Què mires? El cel. També pot sonar C com a caminar o no sonar com a banc. Què fas? Que vinc de caminar i estic cansada i m'asseca al banc. La C trencada pot sonar S com a braç. Què t'ha passat? M'he fet mal al braç. La D pot sonar D com a dit o D com a quadre. Heu sentit la diferència? En el primer cas, la D sona més forta i en el segon, més suau. Si no, fixeu-vos en aquest altre exemple. Un dia, una dada. Bé, gràcies. Què fas? Assenyalo amb el dit. I què assenyales? El quadre que he pintat. També pot sonar T com a fred o no sonar com a dividend. Què et passa? Tinc fred. Posa't la bufanda. Oh, molt millor. I què fas ara? Calculo el dividend de 120. La lletra E pot sonar E com a paper, E com a pera o E com a llebre. Què és això? Un paper. I què fas? Dibuixo una pera i una llebre. La F sona F com a fanal. Què és això? Un fanal. La G pot sonar G com a gat o G com a agafar. I ara, heu sentit la diferència? De fet, si diem un gat, com que davant de la G no hi ha vocal, aquesta G sona més forta. Un gat. En canvi, si diem una gata, davant de la G hi tenim una vocal i, per tant, sona més suau. Una gata. Què fas, Irene? Vull agafar el gat. La G també pot sonar J com a gerani, K com a amarg o no sonar com a fang. Irene, què fas? Ensumo el gerani. Però si això no és un gerani, són uns pensaments. No sé. És bo el Carmel? No, és molt amarg. Què hi farem? Què t'ha passat? Mira, tinc les sabates plenes de fang. De fet, el so de la G de fang es converteix en que és un so velar. És a dir, que la llengua toca la part del fons del paladar, la part que es tova. Per tant, en lloc de dir fang, hem de dir fang. La H no la fem sonar com a hola. Només la fem sonar amb paraules d'origen estranger com Hollywood. Uau, un artista de Hollywood! Hola, com et dius? Irene. Uau!
Voleu aprendre català des de zero, però mai tropeu el moment? Doncs a Easy Catalan us ho posem ben fàcil. Amb el curs d'autoaprenentatge de nivell A1 podreu començar a aprendre català de manera ben fàcil i divertida, amb vídeos com aquest, al vostre ritme i des d'on vulgueu. A courses.easycatalan.org teniu tota la informació i també la unitat 0 oberta gratuïtament. Això vol dir que podeu entrar-hi i fer els exercicis d'aquest mateix vídeo per veure com és aquest curs d'autoaprenentatge. Així que ja ho sabeu, courses.easycatalan.org. La I pot sonar I, com a pati, o pot sonar més breu, com a iogurt. En aquest cas, diem que la I és una semivocal perquè no és la vocal central de la síl·laba i sona més breu. Si no, fixeu-vos en aquest altre exemple. Veí, rei. Irene, on ets? Al pati I què fas? menjo un iogurt. Molt bé, bon profit. En vols? No, gràcies. La J sona J com a jaqueta. Irene, has vist la meva iaqueta? Sí, és allà. Gràcies. La J sempre sona J i no I. Per tant, jaqueta i no iaqueta. Ara bé, en el cas de jo i ja, també podem dir jo i ja. Molt bé. La K sona K, com a kiwi. Té, Sílvia, aquest kiwi és per tu. Irene, això no és un kiwi, és una mandarina. Ja hi som, mira que ets perapunyetes, La L sona L com a lila. De quin color és aquest jersei? Lila. La L geminada també sona L com a novel·la. Què estàs llegint, Sílvia? Una novel·la. Exacte. Són dos pronúncies diferents que sonen igual, però a les illes encara es conserva la pronúncia geminada, com ara el lot. La M sona M, com a Miquel. Perdona, aquest és el carrer Sant Miquel? Sí, Que bé, l'he trobat, gràcies. la N pot sonar N com a nas o N com a sang. Què et passa? Em surt sang del nas. La O pot sonar O com a roca o com a por. Què et passa? Ai, que em fa por aquesta roca. Et fa por una roca. En fi, la O també pot sonar U com a ocell. Se m'ha cagat un ocell. Quin fàstic! Recordeu que això de ocell no passa en valencià ni en nord-occidental. Per exemple, jo dic ocell. La P pot sonar com a pal o no sonar com a camp. Irene, què portes per caminar? Uns pals? En vols un? Sí. I escolta, què és això d'aquí? Ah, és un camp? La Q sona com a 4. Quants arbres hi ha allà? 4. La R pot sonar com a cara, R com a riu o no sonar com a passar. Per què fas aquesta cara, Andreu? Perquè hem de passar pel riu. Va, home, que no passa res. La S pot sonar S com a Sílvia, Z com a crisi. Nois, em sembla que tinc una crisi, no puc més. Va, Sílvia, que ja quasi has arribat. Vinga. La T pot sonar com a tornar o no sonar com a caminant. Ei, tornem caminant? Vinga, sí. La U pot sonar U com a multa o pot sonar més breu com a caure. Fixeu-vos que el so semivocàlic és una mica més curt. Per exemple, el so U el trobem en paraules com cua o mula i, en canvi, el so semivocàlic el trobem en paraules com quan o guan. Cua, mula, quan, guan. Mira, el meu cotxe, que m'estan posant una multa. Vigila, que pots caure! La B baixa pot sonar B com a veus o V com a avi. Heu notat la diferència? En el segon cas, la B baixa de avi sona més suau perquè es troba entre vocals. Avi, avi. En canvi, a les Illes Balears encara tenen el so V i dirien avi, però a Catalunya aquest so pràcticament ha desaparegut. Irene, què fas? Veus aquell senyor d'allà? Sí? Doncs és el meu avi. Ah. Hola! La B doble sona U com a wifi.
Què fas? Busco el senyal wifi. Aquí no n'hi ha. Hauràs d'anar a la biblioteca. Vaja. I sí, normalment en català diem wifi i no pas wifi. La X pot sonar x com a xocolata, x com a excursió o x com a èxit. Ep, i en català occidental també tenim el so x com a xarxa. On vas? D'excursió? I per què portes xocolata? Diuen que va molt bé per quan ja no pots més. Carai, doncs veig que l'excursió serà tot un èxit. En vols una mica? Va. Gràcies. Hem de repetir perquè hi ha hagut una cosa... Sílvia, com més cop repetim... Quan has dit xocolata... La Y pot sonar I com a whisky o, més breu, com a Nova York. Altre cop, fixeu-vos que la I semivocàlica és més curta que una I normal. Whisky, Nova York. Amb qui parles? Amb la Sílvia, que és a Nova York, que diu que si volem whisky. Ah, no, nosaltres no bebem, no volem drogues. Sílvia, que no, que diu l'Andreu que no, que nosaltres de whisky no en volem, que portis una altra cosa. Sí. Au, que vagi bé. Adéu. Estàs d'acord? La Z sona Z com a esmorzar. Què farem ara? Doncs no ho sé. Podríem anar a esmorzar? D'acord, som-hi! I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi estat útil. Escriviu-nos en els comentaris quin és el so que més us ha agradat. Fins al proper vídeo. Ep, recordeu que aquests no són tots els sons del català. De fet, hi ha sons que es fan amb la combinació de lletres, per exemple, llet, nyap, despatx, entre altres. Per tant, recordeu que en català... Adéu! Mare meva, acaba de caure una gota directa al micròfon. Tornem. Quan s'acabi la L geminada. Ja ho sé. Però sí, el tinc acostumat. Però és que quan em truca per discutir ens en més foto que dir vale.